Hola, molt bona nit. Iniciem avui l'oratge amb aquestes imatges avui de la romeria de Santa Fas. Avui hem tingut un dia estable, un dia tranquil, ambient fresquet a primeres hores, però temperatura que al migdia ha oscil·lat al voltant dels 20 graus. Per tant, en aquest aspecte s'han complit les previsions, però tenim canvis. Demà a Alacant podria ploure de matí. Hola, molt bona nit. La situació meteorològica demà ens presenta uns xicotecs canvis que ens fan parlar de possibles pluges demà cap a Alacant, però que passaran molt ràpidament. De fet, els avisos d'AEMET, pel que fa a la situació prevista, el que ens indica són ratxes de vent fortes demà que poden superar els 80 km per hora i situació marítima moguda la que hi haurà cap a la zona sud amb ratxes de vent del nord-est que poden superar també els 50-60 km per hora. Per tant, el vent cap al nord i també cap al sud serà protagonista demà al llarg de la jornada. Pel que fa a la situació de pluges, com comentem en els pròxims dies, en general parlem d'oratge estable, excepte justament demà de matí. Passa un front molt ràpid que pot deixar alguna gota cap a València i al matí també cap a la zona d'Alacant. Cap al nord el que farà serà espentar el vent de mestral i baixar les temperatures. Ja hem vist el cap de setmana, oratge dominat pel vent de ponent i temperatures més altes i oratge estable, tant dissabte com diumenge. Ho veiem ara de seguida i anem parts per parts perquè avui hem tingut de matí el que veiem un cel una miqueta groguenc, una miqueta blanquinós, i és que hi havia pols en suspensió. La veritat és que ens comentaven des de diferents punts del territori que s'observava una eixida del sol, com veiem en aquestes imatges des de Cullera, que tenia un aspecte molt tèrbol. Com comentem, aquesta pols en suspensió espentada per encara la borrasca que hi havia cap a la zona de les Illes Balears i ha mostrat este cel, eixa pols es desplaça cap a la zona d'Itàlia i també cap a Grècia i la zona de Turquia, on hi haurà molta pols en suspensió també en les pròximes jornades. Nosaltres, com diem, es retira ja cap a l'est. No en tindrem, i de fet esta vespre el cel ja era molt més blau que ho ha sigut al matí. Imatge també de Dénia, que ens envia Andrés Forners, amb aquests núvols alts que hi havia i també aquest ambient més tèrbol a causa de la pols en suspensió. La mar en general estava més tranquil·la, demà tornarà a estar més moguda, sobretot cap a la zona litoral de la meitat sud. I aquestes són les imatges animades en la que es veu la península Ibèrica i tota aquesta banda, que és la pols que arriba des de la zona del nord d'Àfrica, com es desvia cap a Itàlia i la zona de Grècia, i és la que teníem en el dia d'avui. Per tant, la previsió el que indica és que no ve cap a nosaltres, no augmentarà, sinó que disminuirà la quantitat de pols que tenim damunt de nosaltres. Pel que fa al cel de la partir del migdia, ja observen aquesta imatge de Castelló, aquella hi ha el cel més blau, un dia radiant. Demà també en general serà un dia assolellat i amb un vent que bufarà cap a Castelló fort. Observen també aquestes imatges de Torrevieja, dia de platja, dia moltes persones disfrutant del sol. Recorden, amb protecció i precaució, perquè a hores d'ara ja la radiació solar és destacable, sobretot a les hores centrals del dia. I observen aquestes imatges també de Xàbia, que ens envia Toni Bolufer amb una mar una miqueta encara moguda, quedava una miqueta de mar de fons. Demà estarà també un poquet més moguda per un cel completament blat, llevat d'algun nuvolet baix que hi havia, com veiem, estancat a la zona del Montgó. Pel que fa a les temperatures del dia d'avui, les temperatures s'han enfilat i han pujat en molts punts respecte a ahir, arribant als 24 a Sant Joan de Moró. També han tingut més de 20 a Castelló, Benicarló. Xert ha arribat als 19, Xóvar ha tingut 18 i Vilafranca 13 de màxima. Més cap al sud, també les màximes avui han pujat respecte a les que tinguérem la jornada d'ahir en molts punts. Giri ha arribat als 24, 22 hi havia Ontinyent, Bunyol 21, València també, Sagunt, Utiel han tingut 20. Litoral interior, temperatures molt paregudes. Demà baixaran lleugerament les màximes. Serà valors en general demà entre els 16, 17 i els 21. Difícilment trobarem molts valors per damunt de 20. Pel que fa a Alacant, també les màximes avui en alguns punts han superat clarament els 21-22 graus. En les comarques, principalment en zones d'interior, s'han arribat a Orihuela als 23, Alacant ha tingut 22, també ells, 20 hi havia Novelda, Alcoi ha tingut 19 i Callosa d'en Sarrià també 19 de màxim. Les imatges de satèl·lit de les últimes hores mostren el que hem dit, ahir vam comentar, tota aquesta banda nuvolosa en la que va associada la pols en suspensió i associada a la borrasca que hi ha cap a la zona del nord d'Àfrica. Observen que el desplaçament se'n va cap a la zona est. Nosaltres ens hem quedat en el cel pràcticament ras, però ens hem de fixar, una vegada es retira aquesta borrasca, està entrant esta xicoteta línia de nuvolositat que ens indica que és un nou front que baixarà molt ràpid al llarg d'esta nit i demà de matí i que es reactivarà una miqueta a l'arribar al litoral d'Alacant. I això ens fa pensar en aquesta possibilitat de precipitacions. De fet,
En els següents mapes, que mostrem la distribució de la pressió atmosfèrica a nivell del mar, este és el front que està cap a la zona nord de la península avui, passa molt ràpidament esta nit i demà al migdia ja està situat cap a la zona nord d'Àfrica. No és molt actiu, és un front que podríem dir de tercera categoria, però prou actiu per a deixar algun ruixat, sobretot al matí, cap a Alacant. De fet, en el següent mapa el que mostrem és la, diguem-ne, previsió de precipitació en la jornada de demà a les 5 del matí, a les 8 del matí, observen com es reactiva, a les 11 del matí i a les 2 del migdia. Per tant, és un front que no portarà molta aigua, però que pot deixar alguna gota a primeres hores del dia a València, primeres hores del migdia matí cap a la zona d'Alacant i ja de vesprada cel ras i la pluja haurà passat. Per tant, zona de València i zona d'Alacant, demà primeres hores podria ser útil el paraigües, ja de vesprada no, però per tant serà, com comentem, primeres hores de la jornada de demà, entre les 5 de la matinada i les 2 del migdia. Veurem finalment este front com és d'actiu. Pel que fa a la probabilitat de pluja, els mapes indiquen a Alacant que és molt elevada entre la mitjanit i el migdia, i en principi la zona més probable seria entre les 10 del migdia i les 2 del migdia. Seria el moment que passaria el front. Després ja no esperem pluja en vista al cap de setmana. I pel que fa a temperatura, en particular mostrem el gràfic de temperatura de la ciutat de València, les màximes i les mínimes. I el que veiem és que demà sí que les temperatures baixen lleugerament. Demà no arribarem als 20-21 que hem tingut avui. Farà una miqueta més de fresca a l'ombra, però el sol s'estarà prou bé. I després puja dissabte amb el vent de ponent per damunt de 20 i es mantindrà dissabte i diumenge amb màximes entre els 20 i els 24 i 25 graus. Per tant, cap de setmana, temperatures més altes. Demà és el dia d'una miqueta més de fresca, podríem dir. No fred, però sí que no farà les temperatures tan altes. Amb aquesta evolució veiem en els mapes de símbols el que tenim per davant demà, ixe front que hem comentat, núvols que passaran de nord cap a sud, pluges, pot caure alguna gota entre les 5 del matí i les 9 del matí cap a València i mig matí, migdia cap a Alacant. Cap a Castelló, atenció, vent de mestral, ratxes fortes, bona visibilitat. El front passa ràpid a partir del migdia, bona visibilitat cap a València i cap a Alacant, el cel completament ras, i cap a Castelló, al final del dia de demà, encara podíem tindre creixement de núvols en zones de muntanya que podien deixar alguna gota, amb una circulació de vent de tramuntana i de mestral i amb un ambient més fresc el que tindrem demà, al migdia i al final de la jornada. I ja en vista al cap de setmana, el que hem comentat, entra circulació de ponent, dissabte, si estan preparant activitats a l'aire lliure, dissabte i diumenge. Bàsicament sol, més núvols alts diumenge, el vent de ponent sud-oest pot tindre una ratxa moderada cap a Alacant i bàsicament bona visibilitat, domini del sol i temperatures més altes. Atenció, tornem a insistir, amb la radiació solar perquè serà alta i estem en dies en què al migdia cal protecció. I l'inici de la setmana que ve, de moment poques novetats, més núvols alts i de moment les pluges quedarien concentrades a l'oest de la península. De moment oratge estable, excepte demà de matí aquesta possibilitat de pluges cap a València i sobretot cap a Alacant, però que ja de vesprada haurà passat. Acabem amb el recordatori pel que fa a l'hora d'eixida i de posta de sol, en particular pel que fa a demà, dia 8 d'abril. En particular, com les últimes jornades, guanyant un minut al matí de vesprada, a l'hora de l'eixida, entre les 7:33 a Castelló i 7:36 a Alacant, i la posta al voltant de les 20:32-33. Acabem amb fotografies i imatges. Moltíssimes gràcies per les seues imatges i fotografies com aquestes, que mostraven el cel tèrbol que hi havia al matí, un cel més rogenc, taronja, que s'ha vist en algunes zones, com esta eixida del sol que ha captat Maria García Gascó. Moltíssimes gràcies per fer les fotografies i per compartir-les amb nosaltres i que ens permeten veure de quina manera hem tingut l'oratge a diferents punts del nostre territori. Amb aquestes fotografies acabem. Que passen una molt bona nit.